Benvinguts i benvingudes a tots. Aquí tenim les vostres respostes, després les rifarem. Tenim un premi fantàstic, avui rifarem el nostre pingüí. No, és broma, és la nostra mascota. Moltes gràcies per venir aquest últim pingüís de la temporada. O sigui, ara ens anem a descansar, que ho necessitem. Penseu que fem un pingüín al mes, un filosofia per a pingüins al mes. Tenim vides molt complicades tots, però per nosaltres és molt important la divulgació filosòfica i passar-ho bé una mica, no només amb el futbol, els videojocs i la droga, sinó també a través de la paraula i de la reflexió filosòfica compartida. I, per tant, us agraïm la confiança que feu en aquest esdeveniment, que en termes de temps sí que és el degà dels esdeveniments de divulgació filosòfica a aquesta ciutat. Perquè és veritat que nosaltres fem un al mes, però portem, jo diria, 8 anys fent-ho això. O sigui, i encara sobrevivim gràcies a la vostra confiança i a la vostra devoció filosòfica. No explicaré per què es diu filosofia per a pingüins, perquè ja ho vam explicar, esteu ja farts d'això. Ostres, és veritat. Bàsicament, faré una versió pocket, perquè tenim una persona que no és un habitual i no ho haurà sentit. Filosofia per a pingüins. Sempre ens deien, és que us burleu de la gent que ve perquè esteu com pingüins. No, els pingüins resisteixen molt bé la cremada del fred. El fred crema, tant com el foc de la poesia. Aquesta és una mica la idea. Perquè esdeveniments literaris a les nits de la ciutat n'hi ha molts, però esdeveniments filosòfics no n'hi ha tants. Per tant, aquest és un esdeveniment per als fills de la ferida per fred, per la construcció conceptual que implica la filosofia. I després els pingüins són animals que quan fa molt fred es fan una bola i s'ajunten i fa molt fred. No ara no és el moment per dir això. Em referia que fa molt fred en el cosmos. O sigui, el cosmos que no és un cosmos, de fet, és un caos. I tot és molt gran i som com llàgrimes difonent-se sota la pluja i tot és molt fred i molt inhòspit. Per tant, és bo que almenys ens juntem i compartim la fredor. Clar, que li diu això al juny, i amb el juny més càlid, diuen els meteoròlegs des que tenim registres dels anys 50, doncs no és una bona d'això. Filosofia per a pingüins es diu així, per això. Els nous que han seguit. Avui toquem un tema que hi ha hagut molt debat, ja us ho dic, David no el volia fer, David em deia, hòstia, aquí este tema, però si nosaltres no anem de putes, què hem de parlar d'això? Aleshores hem de deixar el tema només els que parlen de putes, els que se'n van de putes? No, hem de parlar, és un tema cívic, ciutadà, és un tema important, és un tema que, per exemple, la Rosana em deia, però si vosaltres no sou dones, per què heu de parlar de la prostitució, que partin només les dones? Coses d'aquest tipus, performatives. És un tema que sóc plenament conscient que està ple de laberints i de trampes, però intentarem sortejar-los. Al final donarem una bona sorpresa per la temporada que ve, algunes confirmacions xules, i sense més donem pas ja, donem inici a l'esdeveniment. A setembre donarem més força, però aquí tanquem una mica la temporada de l'estiu. I no necessita presentació la nostra superrapsoda. Anem a començar. Moltes gràcies per venir. Em vesteixo de seda i pecat. No perquè vull, sinó perquè paga. Ell et mira i creu que em compra, però no sap què val la mirada. El cos es ve com es ven l'esforç, com el pa, la suor, una força. Però ningú no diu res d'això. Només si és una cuixa qui es torci. Millor seria vendre la pell que vendre l'ànima a la por. Jo no menteixo al meu ofici. Els altres sí. Amb corbata i un home.
corregeix-me, Rosana, si dic que aquest és un text anònim. És un text anònim del segle XIX. És relativament contemporani perquè trobaríem textos de el que l'eufemisme diu la més antiga de les professions, no? I està el debat sobre si això és una professió o què dimonis és, o és una manifestació de l'expressió d'una opressió dels homes sobre el cos de les dones que es perd a la nit dels temps. O sigui, els homes, parlant genèricament, han aspirat i han institucionalitzat formes d'opressió sobre el cos de les dones i han exercit violència sobre el cos de les dones des de principis immemorials. Jo no és que sigui molt amant de la psicoanàlisi, no? Però si simplement ens fixem en la importància que tenen les paraules i la seva etimologia, jo em restringiré al món occidental fent les meves anàlisis històriques perquè és d'on som nosaltres, però evidentment els testimonis d'aquesta opressió dels homes per part dels cos de les dones és universal, vull dir, s'estén no només a Occident, no? Però el mateix concepte d'Europa, quan anem al text de la introducció, és el mite d'un rapte que Heròdot ens explica al llibre primer de la història que té el seu origen en els segrestos que es feien de dones en el que s'anomenaven intercanvis secs. Què és un intercanvi sec? Doncs un poble, segurament eren els fenicis, segons es diu Heròdot, anava a una platja a comerciar. I aleshores els que anaven a comerciar deixaven les mercaderies a la platja. I aleshores venien els de l'altre poble i se les mirava, no? Alguna vegada venien dones també a mirar, no? I aquí es van començar a produir segrestos de dones, no? El mite del rapte de Zeus per part de la nimfa, no és una nimfa, és una dona, és Europa, no? Té un escamufle de toro blanc, no? I molt mansa, i enganya Europa i la rapta, no? És a dir, la rapta d'Europa per part de Zeus. Europa, el nostre continent, la nostra civilització, nosaltres som europeus, és el mite explicatiu que té com a fet històric, segons ens explica Heròdot, al llibre d'història, els inicis de les guerres entre grecs i perses, que tindrien el seu origen en aquests segrestos de dones a les zones de comerç intermitjos que feien els pobles a les platges. Una mica la idea del rapte d'Europa. Ara aniré a la qüestió de la prostitució, però volia fixar la importància que té a la psique col·lectiva menys evident, no? El fet que els noms dels nostres territoris i del nostre continent, un continent com és Europa, té a la seva base una història de violència contra les dones. Heròdot intenta fer una interpretació més maca del mite, segons la qual Europa encarna una mena de significat ocult de relat d'un poble que dona el millor de si fora dels seus orígens. Perquè és Europa, la segrestada, Europa és la segrestada, i resulta que el merder comença quan els de la família de la segrestada, no?, s'indignen i els altres els hi responen no va ser molt difícil segrestar-la. Com dient, ella volia. És una mica la famosa història d'ella es va deixar segrestar perquè en el fons estava avorridíssima per la vida previsible que li esperava en el poble de la seva família, etc. Per tant, és una mica aquesta estratègia tan marina de ella volia en el fons. Va ser millor per ella, i Europa encarna aquesta idea. Heròdot diu que el significat del mite és que fora del lloc on hem nascut és on donem el millor de nosaltres mateixos. Clar, aquest significat tan bonic, tenint com a base un segrest sexual, per raons sexuals, no deixa d'entrar en tota la paradoxa que trobem
respecte a la qüestió de la prostitució. A l'antiga Grècia, perquè jo ja dic que em limitaré, tot i que aquesta explotació dels homes, dels cossos de les dones, es perd la nit dels temps, hi havia dos tipus de prostitució. La porneia, d'aquí ve la paraula porno, això ho hem explicat alguna vegada, perquè et dedicarà algun pingüins a la pornografia. La porneia és la persona que ven. Aquí veurem que la crítica al capitalisme és important. Què passa quan els diners es fiquen pel mig? Porneia és la persona que es ven. Sí? És ella la que es ven activament, en principi. Per nanai en grec és vendre. I la etaira és la pija, no? O sigui, venim aquesta dualitat de classe, no? Aquest classisme. La porneia és la que dona nom a la paraula pornografia, és la que feia les coses que qualsevol, així diria que són les més brutes. Clar, però aquí, parafrasejant a Woody Allen, podríem dir el sexe només és brut quan es fa bé. No? Jo no entraré en la qüestió de si el sexe només és brut quan es fa bé o no, o no ha de ser brut. Però és veritat que les porneies tenien més llibertat i es comprava, la relació amb la porneia era més curta en el temps, era més un aquí te pillo, aquí te mato, ràpid, no? Quan jo era adolescent recordo que hi havia anuncis als diaris encara ara ho diré així a lo bruto, però és que és com es deia, pajas a 100 pesetes, mamadas a 500. Als diaris eren els diaris esportius, perquè tothom sap que allà a la Facultat de Filosofia, a la Diagonal, ara ja no aquí quan està el Raval, abans estava a la Diagonal, els filòsofs compartien espai amb les prostitutes, amb els futbolistes i amb els morts, perquè hi havia un cementiri, hi havia les prostitutes del Nou Camp, que estaven, i els futbolistes, i allà estaven els filòsofs també. Diu, hosti, tota la gent rara de mala família la foten allà, i els morts, pobres, que sempre ens envolten i no sabem què deuen pensar de les nostres diatribes. La porneia és la que feia les coses brutes i ràpides, executades a pago ràpid. La etaira t'acompanyava. Etairein en grec és acompanyar. Et dona la companyia. Però clar, el problema de la companyia és que es dissol en el temps. T'acompanya, però quan llegarà el pago? Hi ha aquell moment raro de quan deixo el diner, no? O sigui, m'està acompanyant, està compartint. En principi, els intèrprets van interpretar que la etaira era de primera classe. Pericles tenia una etaira, Aspàcia era etaira de professió i l'acompanyava, etc. I les porneies, per aquesta cosa classista, eren més de nivell més baix. La contraposició és més de venda instantània, o una cosa com més duradora, però una distinció, una companyia que es pot pagar, tal. No hi havia, i ara ho sabem, per l'anàlisi textual i per l'anàlisi de fons, una distinció entre que les porneies fossin esclaves i les etaires fossin lliures. Ciutadanes, no eren ciutadanes les dones a Grècia. Grècia era una... La ciutadania tenia a veure amb qui pot defensar arguments a l'assemblea i parlar per si mateix, i les dones no tenien veus. Però sí que hi havia les dones lliures que tenien i després les esclaves pures, les esclaves que eren mercaderia i propietat d'algú. No sembla que ni les etaires, que s'assemblarien una mica en un altre sentit, a les geishas d'Orient, que tenen una cosa de companyia i bona conversa, no? Tenim la prostituta burgesa, que pot tocar el piano i preparar un cafè bo de qualitat al maridet a les tardes d'això, no? Amb un contracte que, com s'ha dit molt bé, es diu el matrimoni, però era a fons una compra-venda de sexe obligat i regular en el temps, sobretot, perquè el matrimoni dona un sexe regular en el temps. I teníem les prostitutes, les no burgeses, les porneies. És una distinció aquesta de classe que s'estendrà en el temps. Però sembla ser que la distinció no té tant a veure amb el tema de que unes fossin esclaves i les altres lliures. Amb dues, la majoria d'ocasions eren esclaves de les etaires, per tant, el tema de classe no és tan important. No hi ha una categorització socioeconòmica estricta. Hi havia porneies lliures, això és interessant pel gir
que algun feminisme autoproclamat com a antiabolicionista dona en el nostre context actual, és a dir, hi havia pornelles lliures, elles són les que es venen. O sigui, una pornella lliure és una pornella que es ven ella, no és esclava de ningú, no és propietària, no està explotada. Sí? Tot i que no moltes, la majoria eren esclaves. Però la distinció entre pornella i etaïra no és en què les primeres fossin lliures i les segones fossin esclaves. La majoria de casos, ambdues eren esclaves. Però també hi havia les dues modalitats de dones lliures. I el petitet grup de les pornelles lliures seria el que representaria la prostitució. Perquè l'etaïra és una altra cosa. L'etaïra, des del moment en què s'institucionalista la figura en el dret del matrimoni, que molts sociòlegs veuen que el matrimoni era com un contracte, com he dit abans, no? Material. O sigui, el matrimoni és un contracte material pel qual l'home té... Hi ha la qüestió de la descendència pel mig, que és molt important, no? La descendència assegurada, però una quantitat de còpules assegurades regulars, no? De fet, hi ha un vincle entre la institució del matrimoni i la consumació de l'acte sexual. Per tant, és interessant partir d'aquests dos conceptes, no? De l'antiga Grècia, perquè ens ajuda a veure que no és fàcil definir el que és la prostitució si fiquem els diners pel mig, i ho hem de fer, perquè la prostitució està considerada com un acte de compra-venda o de lloguer, si es vol, lloguer seria més adequat en aquest cas, del cos de les dones, una mercantilització del cos de les dones. Ja sigui la sofisticada o ja sigui la vulgar, la forma de prostitució vulgar o la forma de prostitució sofisticada, en ambdues formes el que és evident és una subordinació al desig masculí. Això és impepinable. Ja sigui amb la forma de la companyia o la forma de... I aquesta subordinació, com deia, s'arrossega a tot Occident, no? Des del principi dels temps. Aquí toquem el nucli del problema del debat entre abolicionisme i antiabolicionisme. L'antiabolicionisme assumeix emprar el seu caràcter d'objecte constituït com una arma d'acció. És a dir, no parlaré en cap qüestió de la trata, que és la quantitat de prostitució més important, és a dir, de l'opressió il·legal, és a dir, de l'esclavitud, de l'explotació sexual. Això és un tema que no tocaré perquè no afecta la qüestió de l'abolicionisme. Està clar que s'ha d'abolir qualsevol explotació, el treball infantil, i la prostitució entraria dins d'aquesta. Jo crec que ningú en aquesta sala, i sí, podem discutir, està a favor de que algú exploti algú d'aquesta manera, no? Ara direu, sí, però a mi m'explota el meu jefe que jo treballo a la cafeteria del no sé què. Ho parlarem, si voleu, a la diferència entre l'explotació laboral general des d'una perspectiva marxista, si voleu. Però jo crec que està clar que ningú pot aprovar. Hi ha una pregunta molt bona que apel·la al desig masculí, que és com els homes poden voler... Jo no faré massa moralina, però sí que faré una mica. Perquè, clar, el problema és que el voler arraconar consideracions morals d'aquests temes té a veure amb el rodet que el liberalisme ha aconseguit esclafant qualsevol consideració moral. O sigui, per què no hem de parlar de si pensem que una cosa està bé o malament? Sí? Penseu una cosa, només hi ha una cosa més pesada que un moralista, que és un antimoralista. Els moralistes són molt pagats. Això està malament. Però els antimoralistes són molt més pagats encara. Dient-te, has de copular molt, no hi ha principis, el matrimoni peta, tal, són igual de pesats. Per tant, jo no esquivaré la qüestió de la moral. Sempre hi ha algú que diu, però tu, perquè qui ets tu per dir-li a l'altre el que està bé o malament? Soc un ciutadà. O sigui, el rodet que algunes consideracions neoliberals i liberals
han aconseguit que ens avergonyim de plantejar simplement la posició de que alguna cosa està bé o malament, és a dir, adoptar una posició moral, és una cosa que jo no esquivaré. No? Perquè si jo esquivés la qüestió de si la cosa està bé o malament, si jo l'esquivés, hauríem de tancar, ho sento, però amb això seré molt rotund, hauríem de tancar totes les facultats de filosofia del país, buidar-les i anar tots a estudiar sociologia. I punto. O sigui, si només hi ha relacions d'explotació i de poder, aleshores no necessitem filòsofs, necessitem sociòlegs que ens expliquin per què la gent considera que unes coses estan bé, conduint-les o remuntant-les als seus interessos. De classe, econòmics... Però aleshores no necessitem filòsofs. Si només necessitem filòsofs, si d'alguna manera el bé i el mal, no em pregunteu ara què és això, bé i el mal, ja dedicarem algun pingüits a això, ja ho hem fet, també. Si la moral no és absolutament reduïble a ciències socials, si la moral és absolutament reduïble a ciències socials, hem d'atacar les facultats de filosofia i posar-los tots a estudiar ciències socials, que és el que s'explica perquè m'has de les costes. Hi ha alguna barreja de pinça que el discurs sobre el discurs de la moral, de manera que ningú s'atreveixi a dir que considera que una cosa està bé o està malament, sí? Que té a veure amb una doble pinça molt similar per dos cantons absolutament oposats. Un és el marxisme. El marxisme es diu que les coses s'expliquen per relacions materials, deixa't de superestructures i de la consciència. I l'altra és la que us deia, la neoliberal extrema. No? Perquè, escolta, si la gent és major d'edat, ha passat per l'escola i pot pagar, la gent és major d'edat, està escolaritzada i pot pagar. I què has de dir tu sobre què està bé i malament? Com deia l'Aznar, ¿quién eres tú para decirme a mí que yo me puedo tomar 2 copas de más? No et fiquis a la vida de la gent, no et fiquis amb els seus vicis, sobretot, i deixa que la gent es drogui, faci el que consideri, sempre que sigui entre adults que es mouen lliurement. Tant el marxisme, per una banda molt oposada, per al determinisme social, com el neoliberalisme més extrem, que diu, escolta, aquí el que val és els diners i la llibertat de la gent. Si tens diners per fer coses, tu no has de ficar-te amb la bragueta de la gent. Han produït històricament un buidatge de la idea d'ètica i de moral. Aleshores, jo simplement he fet aquest discurs una miqueta més llarg per dir que jo no esquivaré una noció moral. I també ensenyaré el meu tapet, jo ensenyaré les meves cartes, jo sí que soc abolicionista. Entenc perfectament la complexitat de les posicions antiabolicionistes, d'aquests nous feminismes així molt especials. El tema és molt complicat, ja veieu que tothom és bastant partidari de no moralitzar en aquest argument de qui ets tu per dir si no sé què, si mai t'has anat de putes, per tant no pots adoptar la posició del putero, i tampoc ets una prostituta, qui ets tu per parlar per no sé què, no? Si aquest fos l'argument, penseu que també haurien d'atacar totes les facultats, haurien d'atacar totes les tertúlies, perquè no se podia parlar de res. Si necessitéssim estar encarnats, si el nostre cos hagués hagut de tenir experiència sobre una cosa, el que és l'opinió pública simplement quedaria reduïda a lluita política i lluita de classes. L'antiabolicionisme, vosaltres sabeu que Filosofia per Pingüins acaba amb un combat filosòfic, ara ens barallarem en un combat, Jo assumeixo que el David defensarà les tesis antiabolicionistes i jo, com ja he dit que soc abolicionista i aquí no som sofistes, defensaré les tesis abolicionistes. Però vull avançar una mica quins són els elements que tenim a la qüestió aquí. L'antiabolicionisme assumeix emprar el caràcter de ser objecte, ho dic des del punt de vista feminista antiabolicionista, com una arma d'acció contra els homes. L'argument en el fons està agafat de Hegel, de la dialèctica de l'amo i de l'esclau, del serp i de l'esclau, de l'amo i del serp.
l'amo acaba sent dependent de l'esclau. L'esclau li reta la roba. L'esclau li dona de menjar. Ell domina, però hi ha una relació inversa de dependència. L'argument mental del feminisme antiabolicionista deixa de ser això, o sigui, emprar el sexe com a arma, a través de la qual obtenim el que ha alliberat a les dones i en general a tots els emancipat en una direcció, que és incontestable, que és la de la independència econòmica. Sí? O sigui, les dones comencen... El feminisme marxista és aquell que es dona compte de que les dones comencen a emancipar-se quan tenen un salari i quan són propietaris d'un salari. No? Perquè, o sigui, el treball no assalariat, per dir-ho d'alguna manera, és l'explotació i directa de la cosa. No? Però clar, quan tenen un salari, la cosa canvia. Perquè amb aquest diner jo puc fer el que vull. Clar, sí que hi ha una violència del cost, en el sentit de la disponibilitat. Els homes poden disposar pagant. Però el feminisme antiabolicionista, si és que aquesta construcció vol dir alguna cosa, el feminisme antiabolicionista li dona la volta a la qüestió. Les dones hem estat oprimides sempre. Vale? Jo vull donar-li la volta i aquesta condició de víctima emprar-la com un poder. És emprar el sexe instrumentalment. Ja que és un instrument, ja que jo l'he rebut com un instrument, l'empro com a eina, no tant contra la masculinitat, perquè hi ha discursos que fins i tot parlen de que els homes també són víctimes d'aquest rol d'haver de copular com si no tinguessin control de les seves passions, no? Com si no es poguessin masturbar creativament, no? Necessiten experiències d'allò que els homes... Un dia li dedicarem un pingüins a la sexualitat masculina, perquè aquesta idea de que la sexualitat masculina ja ha estat molt estudiada perquè Freud i el psicoanàlisi ens explica. I la psicoanàlisi seria un catàleg de la descripció de la sexualitat masculina. Mentre que la sexualitat femenina està per explorar absolutament i no està coneguda, i tot el discurs de Beauvoir de que no coneixem la sexualitat femenina perquè ha estat reprimida durant tota la història, etc. Jo defensaré que és un camelo. O sigui, la psicoanàlisi no explica el model de sexualitat masculina, que segueix tenint moltíssim de misteri des del punt de vista de la violència i de la força de la passió. El fet de que els homes s'han d'emancipar de la naturalesa, és a dir, del sexe, mentre que les dones s'han d'emancipar de la societat, és a dir, del joc social en la que les construccions socials l'han col·locat, no em sembla una mala manera d'enfocar els problemes. No em sembla una mala màxima. Sí? És cert el discurs de Beauvoir que la dona està per construir, no? Perquè no es neix dona, s'arriba a ser per aquesta construcció social que la sempiterna opressió dels homes sobre les dones ha construït. Les dones són un constructe, fins al segle XIX-XVIII, les dones són un constructe sobre el que la societat ha volgut fer d'elles, però els homes s'han d'emancipar d'alguna manera de la naturalesa, no tant de la societat, i també de la societat, perquè tot és una construcció social, probablement. Aleshores, la clau del feminisme antiabolicionista consisteix en això que Hegel anomena l'esclau, que el senyor passi a ser dependent de l'esclau. I per això veuen en la reivindicació de la prostitució el poder de la sexualitat, el poder de controlar la sexualitat dels homes donant-li la volta. En el fons no deixen de semblar-se una mica a la OCU i la resta de l'associació de consumidors. Reconeixent i donant per bona la relació comercial. Jo dono per bona la relació comercial, però home, vull garanties, o sigui, vull sanitat pública, és una mica que pugui haver un consum saludable. Jo que ningú s'enfadi, perquè no vull que us enfadeu, i si us enfadeu, doncs tampoc passa res, enfadeu-vos. Però és cert que hi ha una defensa d'ensenyorejar-se en el poder passiu del no productor. El productor és l'home és el que té els diners, proveeix de diners, i aleshores el consumidor passa a ser aquí la prostituta no oprimida, la prostituta lliure, assumeix l'opressió masculina i la volteja d'alguna manera.
exerceix ella un poder sobre els homes. És ella la que passa a exercir un poder sobre els homes i sobre el punyetero sistema capitalista que fa que una dona que vengui al seu cos pugui pagar-se una carrera universitària excel·lentment i una dona que neteja escales o que és cambrera a la cafeteria no es pugui pagar uns estudis. Volteja aquesta dinàmica. No? Respecte a l'acceptació d'això hi ha els moralistes. I jo ja us dic que no tinc cap inconvenient a confessar-me moralista com a tal. Però abans de continuar amb la reflexió sobre els moralistes, passem a escoltar un altre poema sobre l'abstracció. El meu cos és una habitació llogada. No hi ha quadres a les parets. Només miralls que em repeteixen la mateixa pregunta cada nit. Qui ets quan deixes de fingir? Però a vegades, entre tactes i tarifes, em trobo sencer en un gest, en una mà que no tremula, en el silenci que em deixa ser. No sóc la víctima que volen, ni la santa que esperen. Sóc dona, sóc cos, sóc pacte. I aquest pacte, com tot contracte, també mereix respecte. Aquest pacte mereix respecte. Jo no posaré això. En el fons, una certa concepció liberal de la vida s'ha imposat a l'Occident. Sí, jo no criticaré tampoc. Ara, també defenso el meu dret a ser abolicionista. O el dret de les feministes abolicionistes. A pensar, i ara passaré a exposar l'altra posició abans del final, ja encararem les batalles finals més dinàmiques, a pensar en quina és la base, no? Quin és el nucli de l'argument dels abolicionistes. De moment hem presentat una mica la posició dels antiabolicionistes. La posició abolicionista, en el fons, és moralista. Té un component moralista. I la idea és la idea d'igualtat. Homes i dones han d'acudir a l'encontre sexual amb igualtat de condicions. No és tant la llibertat. Evidentment, tothom que estudia una mica el discurs de la Revolució Francesa sap que llibertat, igualtat i fraternitat, la fraternitat pobreta, deixem-la perquè no ha pintat res en els últims 300 anys, però llibertat i igualtat, no? Que són els dos conceptes claus de la política, han de ser conciliables. O sigui, no pot haver-hi una llibertat que no tingui a la base certa idea d'igualtat i no pot haver-hi una igualtat que no estigui fins a cert punt basada en la idea de una amb la idea de l'altra, no són idees que s'oposin. Clar, trobar l'equilibri entre les dues és la història de la filosofia política des de la Revolució Francesa ençà. I això ara no entraré a la... Però sí que l'abolicionisme, d'alguna manera, defensa que homes i dones han d'acudir a l'encontre sexual amb igualtat de condicions. I això té una pressuposició metafísica sota, que és que el desig sexual masculí i el desig sexual femení són iguals. I aquesta pressuposició la força en el sentit de dir i si no ho són és per alguna desigualtat social, no per alguna desigualtat, diríem, natural. O sigui,
Hem de crear les condicions en què els homes i les dones acudeixin a l'encontre sexual amb igualtat. Quan ja diem de condicions, ja estem entenent a què volem dir. És la polèmica del consentiment, no? Famós consentiment. Sense asimetries. No poden haver-hi asimetries entre homes i dones quan acudeixen a l'encontre sexual. I això només sembla possible si homes i dones són iguals, com deia, respecte al desig sexual. I la desigualtat fos només una creació social, cultural, política o tot el que empreu per afeblir l'estatut ontològic d'alguna cosa. Sí? És a dir, això és cultural, no? El concepte fenomenològic, si em permeteu fer una broma ara metafísica, el concepte fenomenològic del món de la vida és la cosa tal com es dona abans de saber si és cultural o és natural. Hi ha una anterioritat. Abans de repartir les coses en naturals o culturals, que hi ha un discurs que li dona tota la importància, és que és fonamental saber si és natural o cultural. Pues una persona com Judith Butler, no estic parlant de qualsevol, diu que no és tan important, en el fons, ella diu que no és tan important en el fons saber si és natural o cultural algo. Perquè, imaginem que la meva tendència sexual és una construcció social. A mi què més em dona ara? O sigui, és el resultat del meu procés de socialització des que soc petit. Jo soc heterocis, no? Heterosexual, cis, etc. I ara em diuen que la meva condició és resultat d'un procés de construcció social. A mi, i què? Ara he de començar a provar totes les coses per veure si em deconstrueixo i soc una altra cosa? No és tan fonamental que l'origen de les coses siguin naturals o siguin culturals. No li trec importància, perquè des del punt de vista de la intersubjectivitat, és a dir, de la col·lectivitat, sí que té importància, perquè hi ha una cosa que és com eduquem a les nostres criatures. És molt important tenir en compte això. Però hi ha un moment en què això no és tan rellevant, que una cosa sigui natural o cultural. I el discurs abolicionista és, no sabem si el desig masculí i el desig femení són iguals. No tenim ni punyetera idea. Posem les condicions socials i materials perquè siguin almenys iguals de dret. Sí? Que siguin simètrics. I ja veurem si després apareixen, i com estem tan lluny d'això encara, com estem tan lluny de la condició d'igualtat, anem lluitant per la condició d'igualtat. I ja veurem què passa. Igual sí que jo tinc la sospita que el desig femení i el masculí, ara no em pregunteu per això, no són iguals. I sembla que molts biòlegs diuen que no són iguals, i no estic sol, que hi ha diferències biològiques en el desig femení i masculí. Però no entraré en aquesta qüestió ara perquè no és la que em toca aquí. En tot cas, per averiguar-lo, fem la qüestió de que les condicions socials de l'encontre siguin almenys les iguals. I si són les iguals, per dir-ho d'alguna manera, ens donarem compte que la prostitució ha de desaparèixer, és a dir, s'ha d'abolir. Una vegada hi hagi una igualtat pel que fa a les condicions, que la prostitució és un senyal d'aquesta desigualtat i d'aquesta opressió sexual de les dones contra els homes, serà qüestió de... caldria treure de l'equació l'opressió material i econòmica entre homes i dones perquè s'abolís la qüestió de la prostitució. Ara ha de córrer la sang aquí a la nit del Inusual Project, a la nit de Theodore Bigwitz, però abans anem amb un clàssic de la poetessa Dolors Miquel com a reivindicació de... No. Mare meva, que no m'hi sé on ets, de qui només en tinc el nom. Mare nostra, que esteu en el sigui santificat el vostre cor. La vigorada, la llevadora, vingui a nosaltres el vostre crit, el vostre amor
la vostra força. Facis la voluntat vostra al nostre úter sobre la terra. El nostre dia de cada dia doneu-nos avui i no permeteu que els fills de puta avortin l'amor, facin la guerra. Ens deslliureu-nos d'ells pels segles dels segles. Vagina, anem. Hi ha una petita, abans de que ens barallem sobre feminisme abolicionista i antiabolicionista, hi ha una petita reflexió que volia fer. Jo algun dia, quan tingui temps i sigui persona, i no estigui envimit per la tasca de la gestió i tot això, i burocratitzat i tot això, escriuré una teoria de l'insult. Perquè l'insult més antic de la humanitat és fill de puta. Ja mires, o sigui, no ho pensem. Quan li diem a algú fill de puta, no té el significat. No? O sigui, s'ha de fer una teoria de l'insult que ens expliqui com podem dir coses que no sabem ni què... sí, si ho penses sí, però no hi ha cap moment reflexiu. Simplement és pensar què li farà més mal a algú, no? A molts estadis de futbol, ara no vull entrar en aquesta reflexió, que és molt complicada. En el fons, el primitiu, l'home primitiu aquest que està dient-li negre de mierda a un jugador de futbol, en el fons pot tenir amics negres. No sé, o sigui, ho diu perquè és l'insult que pensa que li farà més mal, no pel contingut, sinó perquè és el que li farà més mal, no? I en aquest sentit, la paraula puta ocupa com... no? O sigui, ets una puta o fill de puta, no? És un altre d'aquests sentits que, en el sentit de la consideració que he fet del mite d'Europa, no? De coses que estan arrelades i sedimentades en el més profund de la nostra psique. Ja us dic que jo no soc molt amic de la psicoanàlisi, però això, ostres, és un misteri de com aquestes coses que van més enllà del significat, perquè jo dic que ningú, quan diem algú fill de puta, no li volem dir que estiguem dient que és el fill d'una prostituta, no vol dir això. Vol dir simplement algú que li farà mal, que és molt ofensiu, no?